Avui parlem de la nevera de la Murta, que està construïda en el segle XVII, ubicada en el paratge de la Murta en l'Ombria. A més, servia per a conservar millor la neu i és molt cridanera la seva baixa altitud, ja que va ser construïda només en 225 metres del nivell del mar. Com a forma curiosa, el seu exterior és una caseta quadrada amb un sostre a dos aigües, inusual en les neveres valencianes. Al seu interior es troba un pou circular de 7 metres de diàmetre i uns 6,6 metres de profunditat. És visible des de les seues finestres o les obertures, on es poden veure des d'aquests forats una escala i una corda per la qual s'extraïa la neu prensada de l'interior, que era utilitzada per a usos alimentaris i medicinals. La nevera de la Murta és d'un tipus de construccions en les que es parla d'una època on el clima, evidentment, era molt diferent a l'actual. Entre els segles XV i XIX va haver una època anomenada xicoteta edat del gel, en el qual les temperatures eren més baixes que l'actualitat. El punt més fred va ser entre 1650 i 1750. Els residents de l'època van construir aquesta nevera en la Murta per a replegar la neu que així naixia en l'hivern i la guardaven per a l'estiu. A partir de l'any 1850 les temperatures van començar a pujar i ja aquesta nevera no va estar en ús, quedant en desús ruïnes com està en l'actualitat. Aquesta pràctica com dia va desaparèixer. Aquesta nevera forma part del patrimoni històric-artístic de la ciutat d'Alzira. I te convidem, quan visites el paratge natural de la Murta, a que no deixes de visitar este important refugi nevera del qual forma part la història de la nostra ciutat.